Per fer de moderador, que és l'Anarquer. Anarquer és la portaveu nacional de Primàries Catalunya. I llavors ara jo li passaré el micròfon, que ens explicarà una mica sobre primàries i ja després començarem endavant amb els candidats i candidates. Vale? Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies. Molt contenta d'estar a Granollers, bàsicament perquè sempre i en aquestes últimes setmanes està molt bé això d'estar als actes de presentació de les candidates i dels candidats, perquè realment allò que vam començar amb aquesta idea de crear un mecanisme que atregui el talent, una paraula que a molts els feia una mica de respecte perquè potser es pensaven que parlàvem del talent excepcional d'algú que dissenya coets per anar a la lluna i dèiem no, si del que es tracta és del talent quotidià, el talent de cada dia, aquest talent que en tenim per tots els municipis de totes les ciutats de Catalunya. Doncs realment al final hem pogut constatar que és una realitat i que aquest talent existeix i que aquesta disposició existeix i evidentment per mi és un plaer poder conèixer aquestes candidates i aquests candidats, per tant gràcies per convidar-me. Bàsicament ara els comentava als companys, primàries, avui ho estàvem explicant amb un periodista estranger que m'havia trucat perquè sap del moment excepcional, de fet em trucava pel moment excepcional i jo ho he aprofitat per introduir aquesta iniciativa que estem fent a Catalunya, de Primàries Catalunya, i li comentava, a part d'explicar el que són les primàries, que amb aquestes alçades entenc que ja no cal que avui expliquem què són les primàries, però sí destacar dos aspectes que a mi he pensat que eren interessants de fer valdre. El primer és el tema de la responsabilitat. Jo penso, i encadenant-ho precisament amb aquesta excepcionalitat que em preguntava el periodista, jo penso que és important que per entendre les primàries, per entendre el moviment de les primàries, s'ha d'estar disposat a voler fer una anàlisi de les responsabilitats polítiques del que està passant a Catalunya i fer-ho més enllà de la culpa és de Madrid. Entenc que en un moment com l'actual aquestes paraules poden sonar una mica, però és que la culpa és de Madrid, evidentment que la culpa és de Madrid, la culpa és d'Espanya, no? Però els catalans tenim la responsabilitat d'aturar els greuges que patim per culpa d'Espanya. I per tant, en primàries és un mecanisme que, a part del talent, l'experiència vital i professional que cadascú d'ells, de tots els candidats i candidates podrien tenir, el que penso que també és gent que entén que no només és necessari voler la independència, sinó que el que és necessari és omplir les institucions de gent disposada i preparada per a materialitzar-la, per a fer-la quan entre tots decidim fer-la. I un altre aspecte important de les primàries és el tema del criteri. Tots aquests valents i valentes, perquè realment és un respecte el que tinc per tots vosaltres, que la majoria, la gran majoria, veniu de la vostra vida privada, diguéssim, que no heu estat mai en partits polítics o en institucions i que facin aquest pas endavant per aquesta estimació a la ciutat, per aquesta convicció ferma d'independència, per aquests fonaments de valors republicans, oi? El bo és que la llista, la configuració de la llista que anirà a les municipals i que sorgeix de tots nosaltres, de les primàries, és una llista que elegim, com sabem, del primer a l'últim. Però amb quin criteri? I aquest és un aspecte molt interessant, perquè el criteri amb el qual elegim les posicions de la llista és amb el criteri de cadascú. Per tant, és un criteri divers, és un criteri que bàsicament vostè o tu m'elegiràs o votaràs amb un o altre depenent de quina és la teva prioritat
i si coincideix o no amb aquelles prioritats que expliquen. Però és que l'important és que ho expliquen. L'important és que podem accedir a un debat d'idees, a un debat on també es mostren les actituds i que, per tant, el nostre criteri és el que decideix aquesta llista. I em direu, bueno, però i què té de... Doncs el que té d'excepcional és que les altres llistes municipals, quin és l'aspecte de criteri? Segons quin criteri es configuren? Doncs no ho sabem, o almenys no segons el nostre criteri. El que podem intuir és que el criteri, per com veiem que funciona la cultura política també, malauradament, en el nostre país, que és una cultura política basada en dècades d'autonomisme, amb dècades d'autonomisme basada en una llei electoral que sabem que és franquista, amb unes dinàmiques partidistes, i per tant el que podem intuir és que el criteri és el de la lleialtat a la cúpula o als dirigents d'un partit. I això és evident perquè ho veiem cada 2 per 3 al Parlament. Bàsicament, nosaltres no elegim a ningú a cap dels noms de la llista dels partits polítics. Elegim el partit i tots els que estan dins d'aquella llista deuen, diguéssim, obediència o lleialtat a allò que decideix, tant sigui ideològic o el partit polític, i per això al Parlament veiem sempre com van dient els números del que s'ha de votar. No hi ha llibertat. Per tant, considero molt rellevant l'aspecte del criteri, amb quin criteri s'elegeix, es confecciona les llistes dels partits, a diferència que és un criteri que es decideix en els despatxos de manera tancada per una cúpula, i el criteri amb el qual tots nosaltres decidirem les llistes de les primàries que es presentaran a les municipals, que és el nostre propi criteri. I en això, que m'havien demanat una petita introducció de les primàries, la conversa amb el periodista ha continuat, perquè a part jo soc de les que fins que no els tinc ben, fins que no està tot ben explicat no els deixo anar. Començaríem el col·loqui amb les candidates i els candidats. Primer el que faríem seria demanar que, sisplau, poguessin dir el nom, cadascun de vosaltres. Gràcies. Bona tarda, jo em dic Mònica Riguell, jo soc metge i treballo a Granollers, de metge des de fa 20 anys, 23 o 24. Hola, bona nit. Jo em dic Lola Rovira i fa un mes que estic jubilada i per mi és la gran oportunitat de fer coses. Hola, bon vespre a tothom. Jo soc Oriol Vila, també visc a Granollers de tota la vida, soc enginyer i actualment soc regidor a l'Ajuntament de Granollers. Hola, jo em dic Jordi Planes, tinc 23 anys, soc emprenedor i també resideixo a Granollers i ara treballem per les primàries. Està bé? Sí. Hola, jo em dic Andreu Ballús, també soc de Granollers i em dedico a ensenyar tota la vida. Tinc 36 anys. Hola, jo em dic Estel Brogolat, soc professora de biologia i de piano, tot i que ara no estic exercint perquè estic d'excedència, que tinc un fill de 6 mesos. Està allà. Bueno, jo soc en Joan Ricard, soc també de Granollers, el que passa que he estat bastant temps fora, fa cosa d'un any que he tornat i res, amb ganes d'activar el tema de primàries i tirar endavant aquesta plataforma. Bona nit a tots, Carles Canet, creatiu audiovisual, per dir-ho d'alguna manera, i també de Granollers de tota la vida, tot i que també he viscut exiliat uns quants anys a Barcelona, ell més lluny. Però bueno, tot el que m'ha criat i he fet, ho he fet a Granollers. I ho seguiré fent a Granollers. Jo em sento una mica geganta aquí al mig. Suposo que és una càlida normal, però bueno. A part fent equilibris, l'altre dia ens preguntaven a Castelldefels si teníem vertigen amb això de les primàries i vaig dir no, però
Pues sí, que me sona. Bueno, molt bé. El que sí, ara em salta una mica el protocol de les preguntes, perquè us preguntaria un sí o un no. Si no fos per la possibilitat de les primàries, haguéssiu fet aquest pas endavant i us haguéssiu presentat per poder entrar al consistori de Granollers amb algun altre partit polític? Sí o no? Sí o no? Bueno, que us ho passi, però és un sí o no? Jo no. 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 Jo tampoc. No. No? No? Jo potser sí. Potser sí? Jo segur que no. Segur que no. Bueno, doncs val a dir que gràcies a les primàries tenim tota aquesta gent i tot el seu talent i preparació disposats a entrar en el consistori per aportar i treballar per Granollers i per la independència. Fantàstic. Llavors, què pots aportar de la teva experiència vital, del teu àmbit personal? Jordi, de 23 anys. Bueno, segur que més d'un ha pensat tan jovenet. Bueno, doncs, què pots aportar, Jordi? Hòstia, això. Per començar, em surto cada vegada que passa per davant de l'altaveu. Perquè, clar, quan m'agafa al costat... Tenim un jutge amagat. Sí, exacte, empapatant. Bé, la pregunta és que amb tanta d'això era l'experiència professional que pugui aportar, o l'experiència vital, etc., que pugui aportar primàries. Bé, jo, com us podeu imaginar, soc una mica hiperactiu perquè estic en 20.000 coses, inclòs, doncs, en aquest cas, primàries, tot i que soc força jove, llavors ja marca una mica la manera de ser que tinc, no? Quan es van presentar el passat diumenge, doncs jo em vaig definir com un emprenedor. I jo l'emprenedoria l'entenc no només a nivell professional, com bé vaig estar explicant, doncs he tingut experiència en muntar negocis propis, en donar suport a altres emprenedors, sobretot joves, però també la manera de ser, la manera de pensar en com faig les coses, no? Jo crec que el projecte de primàries és un projecte realment molt interessant en quant al que proposa a nivell de fórmula de participació política, sobretot, tot i que evidentment doncs, té també altres aspectes rellevants. És que no sé què em passa amb els micros, sempre que toco algú raro i faig soroll, sempre. No, el problema és que s'acopla, s'apropa. Val. Espera, si us podem moure una mica. Vale, és que està gravant en Carles, perdó. Ja farem un tall. Val, aleshores, és que sempre em passa el mateix. Mònica? No, Mònica, tira. Val, doncs, a veure. Si no, el portaré cap aquí, Si vols me'l deixes a veure. Doncs... És que no surt la cantonada. No, però no... Bueno, és igual, continuem. Ja m'aparto del d'això. Sí, acabo. Doncs això, aleshores, a la manera de ser que tinc, considero que puc aportar la meva experiència, sobretot en l'emprenedoria, precisament en com funcionen les primàries, en construir estructures que puguin ser orgàniques, molt transversals, amb capacitat de fer que tothom pugui participar-hi, perquè al final una startup, doncs al final és com es funciona, com s'intenta funcionar, amb pocs recursos, amb molt de talent, això sí, perquè al final, diguem-ne, també és una mica el mateix format, no? No tenim els diners, no tenim els 700.000 euros que gastarà el majorat del PSC, necessitem a tota aquesta gent i tots vosaltres que sou talent, no? Aleshores jo crec que, bueno, al final el que puc aportar més és en la part professional, doncs tota la trajectòria que tinc, crec que lliga molt amb el tipus de projecte que és primari, és una cosa que és petita però que hem de fer que sigui molt gran, que l'objectiu és que creixi molt, que acapari molta gent, molts vots també per assolir, doncs també evidentment portar el nostre programa a l'Ajuntament i d'altra banda la manera de ser doncs el treballar, les ganes de treballar, l'ímpetu, el tirar endavant i que evidentment doncs tenir, com comentava una mica, aquesta valentia de tirar endavant amb qualsevol bogeria que se'ns presenti però que ens permeti avançar en la independència. Gràcies. I ara, per fer el contrapunt, li faré la mateixa pregunta a la Lola, oi? A veure, ja m'he presentat en el sentit que és la primera vegada de la meva vida que disposo de temps, que crec que el temps, junt amb la voluntat, són dos capitals indispensables. Evidentment, jo no he fet mai res de política, sí és cert que tinc unes idees
bastant clares de l'immobilisme de Granollers i de les meves ganes de canvi. Crec que hem d'aprofitar la vinentesa que ens proporciona les primàries, si bé que molta gent coneguda m'han dit que m'apunti a la llista del Grau Pera. Jo crec que estic amb la millor llista, que no està prou entesa encara que a cada lloc hi ha una llista de primàries de Granollers, de Barcelona i de molts altres municipis. I per tant, aquí som un equip que uns aniran en una posició o en una altra de la llista, però tots anem a tirar endavant un projecte innovador per fer canvis, però canvis reals a Granollers, perquè estem encallats, vull dir, estem en un bucle que la ciutat no creix, les coses no milloren, la sanitat està com està, l'ensenyament i les relacions institucionals amb la ciutadania està com està, i jo tinc moltíssimes ganes, i crec que els meus companys igual, com a grup i com a formació, però també cadascú de manera individual volem fer canvis. Evidentment, aquests canvis sense vosaltres, els electors, no hi serien. I estem engegant aquest moviment i jo confio molt en l'èxit. Ara sí. Mira, carai, de voluntat pròpia. Carles, lligant amb això que has dit de la creativitat, doncs posem-nos creatius. A veure, com creus que hauria de ser la participació ciutadana a Granollers? Total i absoluta. I crec que la participació ciutadana a Granollers hauria de seguir l'exemple de tots els que estem en aquesta sala. Nosaltres que fem un pas endavant i vosaltres que esteu a darrere nostre, perquè sense que estigueu vosaltres nosaltres no som res. I enllaçant una mica amb això del què pots aportar tu a Granollers, tots tenim una experiència vital, tots provenim, tenim unes feines, tenim uns estudis, i tots podem aportar una mica de tot això però el que m'agradaria recalcar és el que pot aportar un equip com el nostre a l'Ajuntament de Granollers. I això ho trobo, avui estava rumiant i ho trobo tan brutal, perquè fixeu-vos, tenim una de les millors metgesses de Granollers, una de les millors comercials acabada de jubilar, vull dir que ha d'agafar molta pràctica i ha de parlar amb molta gent. Tenim un enginyer industrial, tenim un emprenedor, tenim un professor, tenim una biòloga, tenim un doctor en ciències polítiques i després em teniu a mi. Però l'equip és tan potent que jo crec que Primàries conformarà la llista més potent que s'hagi presentat mai a l'alcaldia de Granollers. Si a això li sumem el fet de que nosaltres hem fet el pas, però la llista es conformarà depenent de les votacions vostres i de la gent que està apuntada al cens de Granollers. Més obert, més potent i més lliure, més impossible que sigui una llista electoral. I a més, després hi haurà el programa que el conformarem també amb vosaltres. Vull dir, no hi haurà una persona amb una ment brillant que ens dirà heu de proposar això, heu de proposar l'altre, l'hem de fer entre tots nosaltres. Llavors, jo el que puc aportar és la meva experiència dirigint equips, per exemple. Equips de televisió, un programa de televisió no el fa el director, el fa tot un seguit de gent. Jo he de comptar amb el millor càmera, he de comptar amb el millor guionista, he de comptar amb la millor o el millor maquillador. Jo estic molt acostumat que la meva feina és feina d'equip. Jo sol no faig res. Llavors, treballar amb aquest material humà és molt difícil, però és la tasca més engrescadora que pot haver-hi en una feina avui dia.
I callo perquè... Bàsicament, si hi ha alguna llista o algun equip que pot demostrar poder saber com ha de ser la participació de la ciutadania en Granollers, és precisament un equip de gent i una llista que es fonamenta amb la participació de tots. Perquè amb les primàries el que fem també és una esmena a allò que a mi, quan vaig arribar de l'estranger, sempre em va sonar una mica estrany, que des de l'independentisme es continuava repetint, i a part que està molt assumit, quan ho direm, tots esperem fer una cara una mica rara perquè està d'allò més assumit, però aquesta idea dels de dalt i dels de baix. I això que, quan vaig començar amb les consultes i els companys, però nosaltres els de baix, i jo fent cara de, però per què esteu sempre dient nosaltres els de baix? Què passa, que a Catalunya volen per damunt els polítics? Després amb el temps vaig entendre que això dels de dalt vol dir això que parlàvem abans, de la cúpula que des de dalt fa aquestes xarxes clientelars i de servilisme, no? Però jo penso que amb les primàries precisament trenquem això perquè la metgessa, la comercial, la biòloga, el mestre, bàsicament veurem com entren a l'Ajuntament a peu de carrer, sense voler, no l'evitaran, i que bàsicament som nosaltres mateixos, amb les nostres professions, costat a costat. Res d'aquesta vella política, d'aquesta cultura dels de dalt i dels de baix, que ens han fet i ens han induït que nosaltres anem apuntalant cada dia quan diem això nosaltres els de baix. Perdoneu, al costadet. Anem ara. Per tant, i li preguntaríem a l'Oriol, perquè com al ser ja regidor, suposo que ja saps, ja coneixes bé això de la comunicació que hi ha des de l'Ajuntament a la ciutadania i el que es pot millorar, i per tant què faries per arribar a fer una bona comunicació Ajuntament-ciutadania? Hola, bona nit a tothom. Una de les coses més frustrants de ser regidor i de ser regidor, diguem-ne, amateur, que tens la teva feina i t'hi dediques, és que quan has de prendre decisions tens la sensació que tens un poder que no et pertoca, no? Perquè tothom et diu, escolta, doncs aprofita, si ets regidor, vota el que et dóna la gana. Jo no ho vull. Jo és que una de les raons per presentar-me a primàries és perquè si torno a estar a l'Ajuntament ho vull coneixent les cares de qui m'ha votat i de qui vol que estigui allà. I curiosament, quan s'ha de prendre una decisió, doncs actualment parles amb la gent del partit. I és que jo vull trencar aquesta barrera. Hem d'anar més enllà i anar fins i tot més enllà, no només de la gent del partit, sinó de la gent de la mateixa ideologia del partit. Però això és vital. Què li passa a l'Ajuntament per afavorir la participació? Ostres, hi ha un tema d'informació que sembla que sigui molt de l'anapeu, però és que és així. Informació. Hi ha un portal de transparència a l'Ajuntament, però de tant en tant pengen l'ordre del dia, els plens, però realment els expedients no hi són. És a dir, hi ha una cosa d'informació i de transparència, i no de la llei de transparència, que potser no ho saben tots els ciutadans, però existeix. Hi ha una llei de transparència que diu que qualsevol ciutadà té dret a demanar-li a l'Ajuntament qualsevol informació relativa a qualsevol assumpte públic. Però home, ho podríem fer una mica més senzill, que no calgui fer una instància en paper perquè et responguin. Hi ha tot aquest tema de la comunicació. I després, en quant a la participació, jo crec que s'ha de vincular molt més les decisions amb les deliberacions. Actualment és que es parla molt poc de política en els llocs on es decideix. L'únic debat polític té lloc en el ple. Però és que el ple és un al mes, dura el que dura, i hi ha molts temes que ja ni es tracten en el ple. Els temes que no es tracten en el ple es tracten a la Junta de Govern i a les comissions informatives, i això són uns òrgans tan tècnics que durant 10 minuts, un quart d'hora, passen uns expedients per allà, el públic no pot assistir. És a dir, la informació per un cantó passa perquè la gent pugui accedir a la informació i l'altre perquè els espais de deliberació política no siguin només al ple, siguin tots els altres llocs on es prenen decisions. Hi ha òrgans de participació a l'Ajuntament? Sí, hi ha 1000 consells participatius, però vosaltres heu vist mai al diari una notícia que digui el Consell de Ciutat ha decidit això? No. Només veus al diari el que decideix el govern o el que decideix el ple. Per tant, és vincular els espais d'informació i participació amb els espais on es decideixen coses, per ser una mica breu.
nosaltres potser que cal... Ara sí que s'ha pagat, la llumeta, ara la llumeta sí que hi ha varias. No se sent. Però se sent, no? Allà darrere. Hi ha piles, ja, potser són les piles. És que això s'ha pagat. Sí, Ara ja està. És que jo crec que és el passar abans que peta. A peta, no? Sí. No, que escoltant l'Oriol, no, tot això que expliques, és que, clar, potser una qüestió a revertir és el fet de que els polítics allò, el mínim, no? Ho poso a la web de transparència i, bueno, sí, però els ciutadans, per molt que anem a llegir, no estem d'acord, i quan no estem d'acord, què? Què es fa? A on pots anar a demanar comptes? Quines són les eines de fiscalització, no? Que és una mica això que parlàvem de la importància de com farem que la gent participi, perquè per molt que comuniquis després no pots fer res si tens una queixa, i és aquí on penso que primàries podem ser forts i podem canviar aquesta cultura política. Parlant de participació i fent que la gent, doncs, entre tots ho fem, no? Allò de entre tot és tot. Preguntaria al Joan Ricart, que té a veure amb les ciències polítiques, potser, o pots fer una mica de benchmarking, no? Amb diferents... Tot té a veure, exacte. Com ho consideres tu? Com s'hauria d'elaborar el programa polític, el programa electoral? De la nostra llista. Sí, clar. No els explicarem als altres. No, a veure, jo és que sí que entraré una mica en matèria perquè crec que és important que això ho tinguem en compte a l'hora de... de gestionar el programa. Jo crec que la participació política no es pot reduir al mer assemblearisme, al mer de només votar. Jo crec que la participació política ha d'anar orientada, ha d'anar guiada per certs... perquè tingui resultats. Llavors hem d'explicar primer què és el que volem, què és el que es decidirà en aquest procés participatiu determinat, quins seran els resultats, quins seran els actors que participaran i quina serà la resposta que se li donarà al ciutadà i on podrà anar, doncs, el que dius tu, no? A reclamar. Llavors hem de fer tot el procés, el procés deliberatiu, el procés participatiu, el treball del procés participatiu i el post-procés participatiu, no? En aquesta línia crec que a l'hora d'elaborar el programa podem començar ja treballant en aquesta línia, no? I llavors seleccionar, des del meu punt de vista, crec que hem de treballar 3 eixos que són determinants, que jo els he anomenat d'aquesta manera però que poden tenir el nom que vulguem, que són el ciutadà, la ciutat i la república, no? Llavors, sota aquests 3 eixos, intentar fer participar a la gent, sempre guiant-los en aquesta línia, no? Dient, al ciutadà, doncs, què entrarien aquí? Precisament tot el que és metodologia participativa, tot el que fa referència, doncs, a col·lectius en risc d'exclusió o col·lectius més vulnerables, LGTB, també el col·lectiu de dones, feminista, tota aquesta línia de gent, immigrants, tota aquesta gent que doncs, són també ciutadans i que hem de participar-hi, no? Llavors, el segon eix, que seria el de ciutat, crec que hauríem de tractar, doncs, tots els temes que necessitem que funcioni perquè la ciutat tiri endavant, perquè la ciutat canviï, perquè la ciutat es dinamitzi i després, que ja aquí també podríem parlar de gestió de l'aigua, de pla urbanístic, de totes aquestes coses i finalment podríem parlar també de l'eix de la república, que seria el que volem que Granollers faci per tirar endavant el procés cap a la nova república catalana, no? Llavors, una cosa que és important de fer o de dir és que a Catalunya hi ha 947 municipis i només hi ha 23 que tenen més de 50.000 habitants. Nosaltres som un d'aquests municipis i llavors nosaltres hem de ser determinants a l'hora de crear la nova república. Si Granollers no té un pes i amb l'estancament que hi ha actualment, amb la vella guàrdia que està governant la ciutat, no avançarem. Llavors jo crec que a l'hora d'elaborar el programa, tenint en compte aquests 3 eixos, crec que hem de... És que al final estic responent totes les preguntes a la vegada, però bueno... És perquè realment ho crec així, no? Llavors, crec que un cop hem delimitat els 3 eixos, en lloc de fer una cosa més sectorial, crec que per Granollers és important que treballem als barris, perquè no estem... Una de les coses, la pregunta 6 que ens han passat és què és el que preocupa a Granollers, no? Per mi el que em preocupa és que no estem dinamitzant la resta de barris. Bueno, però bé, ara passis a la teva pregunta. No, bàsicament vull dir-te que a l'hora d'elaborar el programa hem de seguir... Jo establiria 3 eixos i aniria a preguntar als barris.
dels 17 barris de Granollers, anar a preguntar, en lloc de fer una qüestió sectorial, oferir una cosa per territori, per barris, perquè d'aquesta manera podem dinamitzar la resta de barris més enllà del Granollers centre. Aquesta és la meva resposta. Sí, en la mateixa línia. Com veus tu l'elaboració del programa electoral? Sí, perquè ha fet tu. Ara sí. L'elaboració del programa. Doncs sí, o sigui, crec que és important aprofitar les eines informàtiques i de whatsapps i de grups i de webs i tot això perquè és, bueno, la gent que estem moltes hores a casa i amb dificultats per sortir també tinguin mecanismes per participar i després això, mirar de quina manera ens organitzem, ja sigui per barris, ja sigui de la manera que sigui, amb el mes que tenim fer un intensiu d'arribar tant com es pugui a tothom i escolta, vull dir, muntar-nos els horaris i jo què sé, no sé, si hi ha reunió per setmana, 2 reunions i vinga, i intentant amb una ment oberta, no excloure allò, que totes les idees siguin benvingudes i bueno, i fer al final quedar-nos amb els punts de màxim consens i fer un programa que sigui atractiu i visual i clar i concís i no fer un programa llarguíssim, en la meva opinió, sinó algo que entri pels ulls i que vingui ganes de dir, hosti, aquests saben a lo que van. Com que aquesta és una pregunta important, havia pensat obrir-la encara més, havia pensat potser amb la Mònica, oi? Torna-me-la a dir, la pregunta. Escoltava, eh? Sí. La participació en el programa electoral, com ho faries, com ho veus? Jo penso bastant igual que el Joan. Jo penso que s'ha d'anar pels barris i s'ha d'establir un contacte amb la gent que forma part dels barris. Aquí a Granollers hi ha moltes diferències en la manera de ser dels barris. Vull dir, hi ha barris que són més comercials, hi ha barris que simplement són barris de vivendes, no? I s'ha d'establir alguna manera de contactar amb la gent que és normal, com nosaltres, que treballa cada dia, alguna manera de fer sessions conjuntes, xerrades, perquè la gent aporti el que pensa que per ella és rellevant per millorar les seves condicions de vida a la ciutat, no? I jo penso que l'eix, en el cas de Granollers, està en els barris. Vale. Molt bé. Especialista en SOEs de creatius. No, jo volia afegir perquè crec que és interessant i ho ha introduït ja una mica l'Estel, però que crec que i discrepo una mica, entrarem al que comentava el Joan en quant a qüestions sectorials o no, però crec que hi ha una part molt important que és que nosaltres al final a nivell d'estructura d'organització també som petits i això ens permet també ser molt àgils i aquesta poca estructura que podem tenir entre cometes ens permet fer una agilitat i experimentar molt en com volem muntar l'organització de procés participatiu perquè jo crec que és important que aquesta la treballem bé, ho sento que és que i mira, millor, mira, és que el tinc aquí per la meva veu i a més va pitant, saps? Sí, perdó. Sí? Va. Doncs aleshores, el que comentava, això ens permet també integrar molt tota la part tecnològica perquè al final aquesta agilitat i el fet de ser poca gent ens permet que muntem maneres de participació diferents a les que les institucions han treballat fins ara. És a dir, si ens fixem en el que han fet institucions, per exemple l'Ajuntament de Barcelona fa moltes coses, al final intenten assolir una dimensió que acaba sent inoperativa per la ciutadania i que realment no acabem participant i no acabem sent part d'allò. Jo crec que nosaltres hem de participar i hem d'entendre primàries com un petit laboratori on podem dissenyar nous processos participatius i aprofitant que tenim gent, inclús ja des de... ho obro fora dels candidats, també en el comitè electoral, amb experiència en ciència política, han dissenyat noves maneres de participar que ens puguin ser les bases no només pels propers mesos que hem d'encarar, sinó també de cara a tot el procés de fiscalització que els candidats electes farem en els propers anys, ja no mesos, sinó en els propers anys.
Llavors crec que és necessari que siguem capaços de dissenyar sistemes àgils i basar-nos molt en les noves tecnologies. Jo aquí fico la meva cullera, no? Per la meva experiència professional, jo crec que és molt interessant i hi ha eines molt interessants que ens poden permetre que tota aquesta comunicació la fem àgil. I ara afegeixo la discrepància una mica amb el que comentava el Joan. Jo, per exemple, sí que estic d'acord amb que crec que és necessari arribar als barris, és a dir, tenir-los com a focus importants d'on obtenir idees, d'on obtenir propostes, però alhora crec que també és important treballar de manera sectorial per extreure el màxim de suc a tota l'experiència, tot el talent que tenim a nivell de candidats i a nivell d'electorat, perquè hi haurà gent que potser no se sentirà còmode parlant de ciutadania en general, però que sí se sentirà còmode, per exemple, parlant de cultura, per posar un exemple. Primer el Joan, per si vols... No, només dir que no és excloent. Parlo d'ubicació, no tant de font. D'acord. Carles, volies... No? No, bueno... Sí o no? Sí. Aviam, jo sempre que pugui parlar, encantat. D'acord amb sectorialitzar el programa, d'acord amb tu, els barris són molt importants, i com el farem entre tots el programa electoral, Primàries ha de ser innovador en moltes coses, però també hem de ser innovadors en que la gent que ha fet amb nosaltres el programa electoral posteriorment al seu intent d'aplicació ens exigeixi responsabilitats i actuacions sobre aquest programa electoral que hem proposat. La ciutadania té uns drets, té unes obligacions, i aquí, dintre de les obligacions, també hem d'acostumar a la gent a exigir quines responsabilitats tenen sobre el que se'ls ha promès. En quant al del programa, jo crec, i també ho vaig comentar l'altre dia, no crec que hàgim de fer un programa electoral de 140 pàgines prometent 34.000 coses que després sabem que són impossibles de complir. Prometem-ne 5, prometem-ne 10, però fem la realitat. I això serà el nostre aval després, perquè vosaltres ens haureu d'exigir que complim el que hem promès en el programa electoral. I fins ara això no s'ha fet mai. La gent no es llegeix els programes electorals abans de votar. I com no se'ls llegeix, puc prometre el que vulgui, que després tornarem a parlar de cobrir la via del tren. No. O es pot o no es pot. I si ho prometem, fem-ho. Però vosaltres sou els que ens heu d'exigir a nosaltres després que complim tot el que hi havia en el programa electoral. I això és una responsabilitat molt gran, però que em sembla que tots hem d'estar disposats a afrontar-la. Però tu volies parlar del programa electoral perquè és prou important, Sí, clar. Hola. Ja em pensava que em salvava de parlar, però... Circumstància difícil perquè ara ja comenceu a tenir gana i per tant hem de ser cada cop més sintètics. No, jo crec que és molt important això que ha comentat Carles, de que la participació a vegades en aquests termes es planteja com el que solen fer els partits. Participem en un procés molt concret que portarà a fer el programa i el programa està tancat i llavors és una qüestió de si es compleixen promeses o no es compleixen promeses de comprar el programa. No. A mi m'agradaria que aquest cop el programa fos una cosa diferent, fos un programa obert. O sigui, jo vull que la gent segueixi participant i es segueixi considerant, ja sé que hi ha d'haver un programa, hi ha d'haver una fase concreta que tenim un mes, però tenim un mes per obrir aquest programa. Per tancar-lo, per mi no, perquè si estem aquí per canviar la manera de participar, jo crec que hi hem d'estar de debò, i això vol dir intentar que fem una mica el salt de representar. Al final un programa no és tant participar si es fa d'aquesta manera, sinó representar. Jo estic sent representat per aquestes idees més o menys que han fet unes persones que em representaven, que s'assemblaven a mi o que m'he sentit identificat. No.
Jo vull que un cop ja fet el programa es segueixi intervenint directament cadascú en el seu nom en la mesura del possible, no pots mai evitar la presentació, que segueixin exigint coses i que hi hagi una entrada i sortida. Jo crec que fins ara hem estat excel·lents en aquest sentit, som molt oberts, però encara som petits i l'ideal és que això es pugui convertir, i això serà la gran dificultat, segurament el que haurem d'innovar i posar recursos i talent de tothom, que això es pugui obrir i seguir funcionant d'aquesta manera de debò. No fer servir el programa, perquè el programa a vegades és una eina, acaba sent un obstacle, una eina que aquesta barrera de coses que vam dir que es compleixen o no en un termini de 4 anys és un escut per no fer política de vegades. Doncs intentem evitar que el programa sigui això. I de fet, amb aquesta idea, interpel·lant a tots vosaltres, i m'incloc, que no som candidats però que som votants, que som registrats, la tasca que també tenim en què les candidates, els candidats i aviat, diguéssim, les regidores i els regidors de primàries, tots nosaltres el que tenim és també la tasca, en línia del que ara estàvem explicant, de fer que aquest programa no sigui una cosa tancada, sinó que sigui una dinàmica que estigui sempre oberta i que quan calgui, per les notícies que apareixen, per les circumstàncies que passen a Granollers o inclús a nivell de país, s'hagin d'anar empenyent en noves iniciatives, noves maneres de fer, noves el que sigui, doncs evidentment que estiguem tots allà perquè no, repetim, això no es tracta d'ells i nosaltres, és tot un nosaltres on hi ha gent que ha fet un pas endavant, s'ha posat en dempeus per a representar-nos la nostra veu a dins, però no per ser propietaris dels nostres vots, que és el que ens passa ara, que som propietaris dels nostres vots i tot i tenir una majoria absoluta al Parlament o un govern independentista, sembla que amb aquests vots en els despatxos decideixen canviar l'estratègia o decideixen canviar el mandat i no hi podem fer res. No, això és precisament antagònic. El que estem dient és que nosaltres mateixos ens organitzem per a que tots ells tinguin molt de suport, però alhora es puguin alimentar d'aquesta dinàmica oberta, d'aquesta elasticitat, on nosaltres tenim la responsabilitat d'anar alimentant-los i d'anar dient-los, escolta, introduïm això, anem per aquí, anem per allà. Per tant, jo penso que aquí ens hem de sentir tots interpel·lats. Tema de programa electoral, el deixem per tancat o voleu fer alguna altra aportació? Jo volia dir una cosa. Sí. Jo volia dir que a nivell pràctic, jo penso que la participació de la gent i les idees s'han d'anar obtenint en els barris. O sigui, en les inquietuds que cada persona de cada entorn diferent expressi, no? I s'ha de poder contactar amb la gent de base. Llavors, aquestes inquietuds sí que hauran de passar a una taula sectorial a ordenar-les per temes, no? I després d'això haurà de passar, que això sí que s'ha de veure com es fa, un altre, al meu entendre, un altre sector de gent assessorada que digui si realment allò és possible o no. Perquè aquest és l'altre tema, no es pot prometre la lluna ni es pot parlar de la lluna. Llavors jo penso que el programa electoral ha de constar bàsicament de 3 fases per intentar que sigui possible i que representi realment la inquietud de la gent, però que sigui factible. Jo em vull sortir una mica del guió amb el programa electoral i també enllaça una mica amb la participació. Em preocupa molt els programes electorals tecnòcrates. Un dels objectius que hauríem de tenir durant la campanya i abans i després és generar confiança, que vosaltres sapigueu què fa la gent a l'Ajuntament, què fa, què decideix, que s'hi pugui incidir, i és una relació de confiança que no té res a veure amb quines mesures concretes proposem o deixem de proposar, perquè en algunes hi podreu estar d'acord i en algunes no tant, no? Quan arribes en un programa electoral molt tècnic, arribes a la sensació, o pots, arribant a l'extrem, pensar que no fan falta els polítics. No cal, ni fan falta els regidors, ni fan falta ningú, perquè, de fet, podem tenir uns tècnics fantàstics, i ara ni això. L'altre dia em deien que és que Google pot saber com s'ha de dissenyar una ciutat perfecta, si és que no cal. Aleshores, quin ha de ser el paper dels nostres representants polítics quan el que cal fer
ja t'ho pot dir una màquina, no? Doncs jo crec que el paper ja no diria els polítics, però dels representants del poble, ha de ser que el ciutadà tingui la confiança de qui l'està governant ho fa fi de bé. Escolta, que és molt eteri el que estic dient, però governar vol dir prendre decisions que no agradaran a tothom i vol dir equivocar-se. La persona que ha de votar i que ha votat ha de tenir, primera, l'acceptació d'una decisió que no li agrada perquè veu que, o perquè sap que és que aquella decisió era la millor, i si aquella persona l'ha pres serà per alguna cosa, no per confiança cega, sinó perquè hi ha una corretja de transmissió. No sé com explicar-vos això, però això jo crec que és una de les coses que hem perdut i que moltes vegades, per intentar recuperar-ho, intentem detallar i escolta, i aquest programa electoral el compliràs. Doncs escolta'm, no ho sé, faré tot el que pugui per complir-lo, però a la vida passen coses. Però el que passa és que el que no pot ser és que si després no el compleixo, tu no pensis que no l'he complert perquè no podia, sinó pensis que hi ha coses allà al darrere. És complicat, però s'ha d'aconseguir, i s'ha d'aconseguir que, a més, en el programa electoral no es parli de coses aïllades, sinó que es vegi que estan connectades. Els equipaments tenen a veure amb l'habitatge, la taxa d'escombraries té a veure amb el comerç, i si comencem a fer compartiments estancs, complicat. Tenim dues preguntes més, però hi ha algú que està una mica empipat perquè m'està fent senyes així de manera molt... I per tant, evidentment, li donem la paraula per a intervindre. Bueno, potser se sent, Se té que és participatiu. I tant. Bueno, doncs jo, com que veig que teniu problemes amb això del programa, us plantejo a vosaltres, perquè d'això, doncs... No hi ets, segons? On no hi ets? Com a candidat. Home, no soc com a candidat. candidat? Bueno, però això Aquí està. Jo hi vull ser-hi. O ja hi ets? És que està participant, ja hi és, Bueno, va, amb tot el dret. llavors jo us plantejo, us ho penseu, ho discutiu, que teniu un correu electrònic tots. Vale, doncs quan feu les eleccions envieu el correu electrònic a tots els vostres i dieu, estem disposats a escoltar-vos el que en digueu. Vale? Llavors, el correu electrònic no és per fer bonic, sinó que és per fer preguntes i respostes. També hi ha pressupostos, això que no saps si pots fer, és problema de pressupost, i prioritats. També s'ha de definir d'aquests centenars de projectes, quin es posa davant de l'altre. Això ho heu de fer vosaltres, no nosaltres. Bé, i finalment, el correu electrònic no solament és d'anada, sinó que és d'anada i de tornada. És a dir, que no podeu deixar els que intervenim penjats, sinó que heu de donar resposta. Si cadascú té un correu electrònic, això pot ser una mica un problema. Podeu anomenar un representant. O, no estaria de més, cadascú ve el seu, però un representant que faci de coordinador i tal. I si jo no em contesten, agafo i truco amb un altre per correu electrònic. Què passa aquest representant vostre que no respira? Digueu-me alguna cosa. Vale? Doncs aquesta és la meva idea. Vale? Jo crec que justament això que ens proposeu forma part del que nosaltres estem dient el donar a conèixer, és a dir, que hem d'estar a prop, que el programa es farà recollint la que la gent ens digueu i que la comunicació no ha de quedar tallada una vegada s'hagi configurat el programa. Hi ha d'haver-hi continuïtat de relació i seguiment.
que aquesta nova mètode que nosaltres entenem que és una oportunitat de fer política hauria de ser la manera de fer-la a tots els nivells, però comencem-la en el nivell municipal. Evidentment que s'han d'obrir uns canals de connexió, hi haurà unes bústies genèriques de mail, hi haurà unes bústies individuals, seran sectoritzades, tot això ho estem definint. Lògicament, els companys que han configurat els estatuts i tota una sèrie de coses, hi ha una sèrie de paràmetres definits. Ara hi ha unes coses del programa que les estem també treballant amb el dia a dia. I no patiu que evidentment aquesta comunicació i els canals seran degudament difosos perquè és la base amb la que nosaltres podrem treballar i amb la que vosaltres, els electors, podreu demanar a cadascú o a la llista en global quin és en aquell moment aquesta idea o això del programa en quina fase està. Perquè de vegades, el que el meu company l'Oriol crec que ha volgut dir i crec que vostè no ha acabat potser d'entendre la matització, és que a vegades quan un entra en un ajuntament, en una empresa, en un càrrec, és igual, de la vida passa tot arreu, t'incorpores en una tasca, però potser hi ha uns compromisos assolits i amb uns terminis que tu d'entrada no pots entrar i pam, i donar carpetazo. Jo crec que va per aquí, és a dir, les coses van per fases i jo crec que això és el que, perdona Oriol, no és que no vulguem fer cas del que la gent ens digui, és que de vegades no és arribo aquí i te pillo i te mato, és a dir, hi ha d'haver unes programacions. Perdoni, això és la meva interpretació. Perdoneu, a mi em sembla que el tema d'anar per barris està molt bé, perquè els que formem part de la República, de primàries, no són els barris, són nosaltres. Ja li ho preguntar amb la definició d'aquella. Està bé, però vol més que ens escolteu a nosaltres? Evidentment. Vale, ja està. Evidentment. Que vol acabar de respondre, deixeu-me... No, jo trobo interessant aquesta idea de no són els barris, és a dir, entenc el que vols dir, no trobo ben bé que sigui una tonteria, però si només s'estructura per barris hi ha un problema, perquè, clar, l'exemple de, mira, és fantàstic, l'exemple de persona que vol sortir aquí davant i parlar, com vosaltres, o que vol el teu correu per enviar informació, meravellós, perquè aquesta és la part fàcil de la participació, només has de disposar de mecanismes perquè la gent ho llegeix i respondre. Però fer que la gent participi vol dir també aconseguir que la gent que no sap com participar, que no li arriba la informació de vegades, que no sent capaç de participar d'entrada, també participi. I és veritat, tens raó, que si només vas per un o dos eixos tradicionals, només vas per l'eix geogràfic, només vas per uns eixos de buscant talent de la gent que està autoritzada a parlar d'un tema, potser no trobes tothom. Per tant, és veritat que això porta una idea interessant, que és que segur que hi ha uns eixos centrals, i segur que els barris formen part d'aquests eixos i els sectors, diguéssim, també, però que s'han de trobar estratègies per anar a buscar també la gent i aconseguir que la gent que buscant geogràficament o buscant per sectors no participarà, perquè quan diem que necessitem talent no es tracta només d'aconseguir el 3% més alt de talent, això agafar el talent de la persona excepcional, es tracta de que com més talent trobem de gent diferent, de gent que normalment no està portant el seu talent, millor per tots, és així com funciona. Per tant, trobo interessant aquest apunt, que d'entrada pot quedar... Per matar aquest tema, jo diumenge passat, al casino, vaig oferir el meu correu electrònic i el meu número de mòbil personal a tothom. A mi me'l van demanar, hi ha gent que va marxar d'allà amb el meu correu i amb el meu... Jo l'ofereixo, no tenen per què fer-ho tots, tampoc, perquè pot ser una mica atabalador. Jo prometo contestar tots els correus que se m'envien en aquest correu i agafo el compromís de fer-los extensius a tot l'equip de candidats de primàries. Fa falta que guanyeu. Però aviam, tu dubtes això? Perquè jo no. Ja està. I quan heu guanyat, poseu l'Ajuntament, feu la vostra correu electrònic, no passa res, perquè si no voleu contestar, ens paguem. El que cal potser no és que guanyeu, el que cal és que guanyem. Guanyem.
Bueno, com que Carles ha decidit que aquest tema està de matar amb ell, amb la seva intervenció, sí, ja penso que ja potser hem intervingut tothom. Ara, com et dius? Ignasi. Alguns d'aquí em coneixeu, alguns els he portat al món a moltes visites del bar. Jo tampoc, jo estic jubilat. Jo tinc la impressió, sentiu bé, sí? Jo tinc la impressió de que avui, potser l'altre dia també, hi havia el muntatge, la instauració d'un nou partit polític. Aleshores, avui aquí s'ha parlat molt de municipalisme. Jo faria això d'aquesta estructura. Hi ha hagut un company que és regidor, està immers dintre d'aquesta dinàmica municipal, però jo penso que aquest no és el mordent que pot tenir les primàries per Granollers. L'autèntic mordent és de tipus ideològic. M'explico. Els altres partits han negligit l'element Catalunya en funció de les seves conveniències. I amb això sembla que tothom hi està d'acord. El que diu la cúpula, diuen els de baix, i així estem. Aleshores, això seria una porta oberta a tothom per manifestar la seva adhesió al fet català. Aleshores, la difusió, amb això fins a cert punt discreparé amb el meu entranyable i bon amic Miquel, jo sí soc partidari de fer aquesta difusió, perquè ens trobem amb una doble vertent. La gent que sent Catalunya, com tots els que esteu aquí ara, i molt més els que es juguen una mica, el tipus. Però hi ha un altre grup de gent que, siguent catalans, els costa sentir-se catalans, perquè no saben que estan sofrint exactament, estan patint el mateix, estem patint tots el mateix. El que està picant pedra en una carretera, el que està obrint una panxa i el que està enfilat a dalt d'un andami. Tothom és català, en el sentit de que, en certa manera, és més un problema de carteres que de banderes. Aleshores, en aquesta projecció en els barris, es podria deixar molt clar que els que tenen viu el sentit patriòtic català se'ls hi revifés. I els que el tenen confós, del qual ja hi ha hagut qui s'ha encarregat que li tinguin, i tinguin una espècie d'idees unificades i eternes per tota l'eternitat de totes les eternitats, aquests prenguin consciència que també els hi és molt millor sentir-se catalans que no pas sentir-se estrangers o estranys o invasors o propietaris. Jo penso que hi ha aquesta, per un cantó soc partidari d'anar als barris, per l'altre cantó apuntar més en aquest tret ideològic que no pas en l'altre, que potser en l'altre tots els partits que ja estan superrodats en l'Ajuntament i tenen unes economies molt més sanejades i poden fer moltes més coses i prometre moltes més coses, doncs nosaltres ens trobaríem desconnectats i sense possibilitat de competir. En el que sí que es pot competir o que es pot obrir una gran possibilitat és en el fet ideològic de que el català prengui consciència i perdi por, perquè tornem a estar plens de pànic programat, compte, pànic programat, saben molt bé el que fan. No sols hi ha la vacuna, que ja van fer fa 300 anys, i després l'altra, que s'hi va ficar en fa 80, va tornar a posar una dosis grossa. Ara van fent dosis de record, i pam, i pam, i pam. Jo comprem una cosa, fixeu-vos, tenim molta gent gran. Tota la gent que li han donat càrrecs i l'han ficat aquí, allà i acollar, aquesta gent està espantada i no es jugarà al tipus, però
Posar un vot no compromet a res, això també s'ho he de quedar clar. Aquesta és la meva visió de la qüestió. I ara, com que em sembla que hi ha gana, si us sembla, farem una... Jo voldria dir una cosa amb això. Doctor Foguet, jo voldria... On està el doctor Foguet? No, jo voldria... No sé, voldria dir-li... M'ha agradat molt, la intervenció que ha fet. Però jo penso, soc de les que penso que la ciutat de Granollers, en la que hi ha moltíssima gent que ha arribat darrerament i moltíssima gent que no sent Catalunya, encara que sigui catalana, Ginés Foto aquí sigui catalana, no sent Catalunya com la sentim nosaltres. La manera d'arribar, penso jo, millor a tota aquesta gent és siguent realment competent i fent les coses quotidianes, les coses del cada dia, fent-les bé. Si no, no ens engrescarem. Bé, perdona, un apunt. Hi ha una qüestió. Abans de començar a fer coses, has de tenir gent dintre de l'Ajuntament i hem de fer una campanya de promoció, perquè després ja en parlarem de tot això. Però primer els has d'incitar a que et votin, aquest nou partit. Sí, però jo penso que... Després ja ho veurem el que es podem fer o no. Si quedaran esperançats o desesperançats o tal. Però ara anem de cara al vot, penso jo. Però jo penso que això és un treball de llarga durada. Perquè el sentit de primàries, de canviar la mentalitat... Aviam, primàries jo penso que té dos sentits. Un sentit que s'aparta del... O sigui, que no té per què tenir relació amb el sobiranisme, que és el sentit d'intentar canviar la política, la manera que escollim els nostres representants, la manera que ens organitzem i ens governem. I això tant podria ser possible aquí a Catalunya com en un altre espai. Penso que després, una senyora va dir l'altre dia a la intervenció que amb 40 anys la tecnologia havia canviat les nostres vides. De no tenir mòbil, de no tenir telèfon, anem tots amb mòbil, som incapaços de prescindir del mòbil i ha canviat la nostra forma de fer. Però en canvi la política no ha canviat en els 40 anys. Els partits són iguals que els que fa 40 anys. O sigui, en el sentit teòric. No? Això jo penso que primàries té un camí aquí que tant de bo a nivell municipal les primàries fossin obertes a tot tipus de pensament, perquè jo penso que hauríem de ser capaços d'elegir a les persones que creiem que ens poden representar millor i que això hauria de ser totalment transversal. I després té la visió del sentiment catalana, no? Del treballar per la república, d'intentar crear una llista unitària, transversal, perquè ens sembla a molts de nosaltres que l'única manera d'avançar en aconseguir els drets de Catalunya és amb una llista transversal i totalment unitària. No? Jo penso que primàries té aquestes dos vessants, però no podem obviar la vessant ideològica política, independentment del sobiranisme, que és intentar canviar la manera de fer política i de triar els nostres representants. Perquè això en el fons és molt important i això és el que ens pot fer agafar la gent que no és sobiranista o que no té aquest sentiment tan arrelat com nosaltres. I penso que aquí no ho podem deixar. No, jo penso que si en aquesta escala falla el primer graó, no pensem en canviar Madrid ni Txecoslovàquia. El primer graó són els vots que et deixin entrar a l'Ajuntament. I en aquest sentir-se català hi ha els que ja se'n senten, els que se'n senten però estan arrugats i els que siguen aquí i patint les conseqüències d'un estat oprimit no en tenen consciència i es poden sentir catalans i s'han de sentir catalans. Aquest és el primer esglaó. Una escala que li falli el primer i el segon esglaó, els altres no compten. D'acord. Doctor Foguet, benvingut al comitè organitzador. M'han dit que no compreu mitjans encara, no? O sigui que us ho podeu permetre? Això és col·lectiu. No, aviam, ha de ser una mica ràpid i a més, com que se suposa que ara superem i els candidats anirem de taula en taula, doncs ho podrem argumentar. No s'acaba això. No s'acaba. Però jo sí que diria
que sí que és veritat que dels 3 eixos que comentava el Joan, que em semblen bé, Ciutadà, Ciutat i República, potser de República n'hem parlat poc, no? Però això no treu que realment és la nostra principal motivació, Sí que és veritat que qualsevol altre partit podria parlar d'infraestructures de la ciutat, del que faci falta, però d'alguna manera jo crec que el fet d'imaginar-se imaginant-nos una Catalunya lliure, també ens podem imaginar una ciutat lliure. Algú parlava, i quins són els reptes de Granollers? O quin és el principal problema de Granollers? Per mi el principal problema de Granollers és quedar-se igual, és no fer mai res més enllà. Si és que a mi m'agradaria que algun dia un alcalde em digués, mira, durant aquests 4 anys hem provat 10 coses, 2 m'han sortit de puta mare, 2 mig, 4 malament i 3 un desastre. Bueno, però el que passa és que aquí ningú arrisca ningú. Aquí teniu 8 persones disposades a arriscar, disposades a comprometre's, si és que realment ni ens hi guanyem ni ens hi guanyarem la vida amb això. La nostra única aspiració és representar-vos a vosaltres, evidentment amb la catalanitat, evidentment amb la independència de Catalunya, però també en pensar que aquesta obertura de ment la podem aplicar a la ciutat, i això ho podem. Una pregunta que demanaré a tots... Una pregunta final, després com bé ha explicat l'Oriol, tots els candidats estaran a les taules i aniran portant el debat continuï, la participació continuï. Per acabar, una qüestió molt ràpida que demanaré als candidats i als candidats que siguin molt breus i per tots, que és que quina qüestió de la ciutat de Granollers et preocupa més? Bueno, a mi per la meva feina laboral a mi em preocupa molt la sanitat. La manera que està articulada la sanitat a Granollers i el Vallès Oriental. Llavors hi ha coses que penso que la gent no sap de quines condicions sanitàries tenim a Granollers i al Vallès Oriental respecte a comarques que estan a 40 quilòmetres només de la nostra. I jo penso que això s'ha de saber, penso que la gent ha de pensar quin sistema sanitari vol a la seva comarca, si el vol prioritzar o no. I no sé, llavors podem parlar a les taules, però la gent penso que no sap que, per exemple, a Granollers, la comarca del Vallès Oriental, és la penúltima comarca amb llits per 1.000 habitants de Catalunya. O sigui, la mitja de llits a Catalunya, de llits d'aguts vol dir persones que, per exemple, van a urgències i tenen que ingressar, per exemple, per una pulmonia, per un infart. Aleshores, la mitja a Catalunya és de 2,5 o 2,7 llits per 1.000 habitants. Això són dades del 2017. Que va amb una forquilla del Tarragonès, que és la que més en té 55 llits per 1.000 habitants, fins a la Terra Alta, que em sembla que no té cap llit. Però és que el Vallès Oriental té 0,1 llits per 1.000 habitants. Som la penúltima comarca de Catalunya amb més llits per habitant. Llavors, això la gent ho ha de saber per poder entendre per què es fan cues a urgències, per què costa accedir al sistema hospitalari, i la gent ha de decidir quin tipus de sanitat. I aquest és el problema que a mi em preocupa i del que jo puc parlar més. A veure, com que ens heu demanat siguem breus, evidentment m'adhereixo amb això perquè no en tenia coneixement, però evidentment ho considero molt greu. Jo crec que moltes coses s'han de poder fer amb una premissa bàsica, i és canviar la tendència de fa tants anys que tenim en l'Ajuntament de Granollers. Mentre no es modifiquin els números que hi ha de regidors i de les maneres com estan fent des de tantíssims anys, ni millorarem ni sanitat ni res més. Aleshores, cal renovar les forces de l'Ajuntament i modificar-les, i els que tenen tant de poder de fa tants anys i que fan i desfan el que volen amb Granollers, això per mi s'ha d'acabar. Jo per anar ràpid, de fet el que em preocupa més és el que us he comentat abans, el que em preocupa més és que Granollers no arrisca i que no aposta, però si us hagués de dir alguna cosa a nivell sectorial, el que em preocupa més és el fet de fer ciutat. És a dir, s'ha parlat que està de moda el tema del dret a la ciutat,
partir de tot el tema de les invasions turístiques, el fet de dir, ostres, el ciutadà té dret a que la seva ciutat la pugui gaudir i pugui viure, no sigui expulsat pel preu dels habitatges, sí que és veritat, però és que a banda, o en el meu cas crec que per sobre del dret a la ciutat, està el dret a fer-la de la ciutat, perquè és que a vegades sembla que es consideri la ciutat com una cosa acabada, no? Tots ens barallem pels centres de les ciutats, però això són parts de la ciutat que es van dissenyar i construir fa 300 anys. És a dir, tots sembla que vulguem anar a viure, a disfrutar en aquests llocs. És a dir, la ciutat, per antonomàsia, la ciutat era un lloc que creix, que es desenvolupa, que s'adapta a les circumstàncies del moment. I a mi em sembla que hi ha tota una sèrie de polítiques que no estan encarades a fer ciutat. Fem barris, fem equipaments, fem llocs on la gent pot viure més o menys lluny del centre, però no eixamplem la ciutat, no fem la ciutat ni donem els espais de llibertat perquè la ciutat es pugui viure i es pugui desenvolupar. No sé com explicar-ho. Entre un excés de regulació, de tot plegat, em falta la paraula fer ciutat. No, sí. Bueno, va, sí. És que ho sento, és que l'altaveu aquest em tortura està tota l'estona. Cada vegada que moc una mica el micro fa... Sí, val. Sí, aquí va bé. Sí. El director. Jo crec que a nivell sectorial, sobretot, la part que considero més important és que Granollers es situï com a pol a nivell de creació, d'ocupació, de riquesa, d'empresa, de noves tecnologies. És a dir, tenim un Granollers que jo, que soc força jove, el recordo sempre igual, sense canvis, sense avenços, una mica la línia del que comentava l'Oriol, però sobretot jo, per l'experiència professional que tinc, i em puc aportar més, una mica com la Mònica en el seu àmbit, és precisament en això, que realment puguem assolir que Granollers no sigui una societat únicament de comerç, que ara mateix és molt basada en el comerç, sinó que puguem diversificar la nostra economia, que la nostra economia tingui altres sectors, altres, diguem-ne, indústries, que ens permetin generar riquesa, generar llocs de treball pels vostres fills, pels vostres nets, per la gent de la meva generació, que també és important, i tot el talent que podem generar aquí, tenim diversos punts formatius molt importants, doncs que puguem aprofitar aquest talent i que es quedi aquí, que no acabi també traslladant-se a Barcelona com passa molt, que fa aquest efecte de xuclar, i realment molts municipis de l'entorn de Barcelona, de fora de l'àrea metropolitana, tenim capacitat de créixer econòmicament, de desenvolupar, com deia, noves empreses, generar riquesa, generar ocupació, que això evidentment és molt important perquè ens permetrà, perquè al final això dona diners, és el que ens permetrà desenvolupar programes, millorar, per exemple, la quantitat de llits i segurament altres coses que proposaran també els companys que consideraran importants i que al final requereixen de recursos econòmics. Hola. Hi ha moltes coses concretes que et tenen al cap quan et diuen aquestes coses. Penses, hi ha clarament problemes amb l'habitatge, hi ha clarament problemes amb sanitat, hi ha molts temes concrets que es podria anar, però com que sé que hi ha gent molt entenimentada que ja parlarà d'aquests temes, jo enfocaré el que crec que és una mica l'origen d'aquest problema i lliga molt directament amb tot el que esteu dient i segurament amb el que es dirà i sobretot amb aquesta idea, per exemple, de les dificultats de Granollers per créixer, per voler créixer. Que és que jo, alguns sabreu que soc fill d'un exalcalde, jo per l'atzar, diguéssim, jo m'he trobat enmig d'allò que en un article que era l'Ordinari també hi ha alguna semblant al Granollers petit. I he constatat a la meva vida que existeix això realment. A vegades pot ser invisible aquesta qüestió, però que hi ha un Granollers que és com un poble on tothom coneix a tothom i la gent pregunta de qui ets fill i que funciona molt com si fos realment així, i llavors hi ha altra gent que jo quan anava i a mi em semblava que tothom li sonava qui era el Mayo i que tothom li agafava la gata del Mayo i els parlava del Mayo, gent que són de Granollers i em deien qui és el Mayo. Això també existeix. A vegades hi ha aquesta divisió i és indicativa d'una cosa, no només és un problema sociològic, diguéssim, és indicativa d'una cosa que és que Granollers està molt centrat. La gent que que treballa a l'Ajuntament de vegades i la gent que talla el bacallà, com ha dit molt bé el Joan, a vegades està, no és mala intenció, i no dic que sigui mala gent, a vegades depèn de la persona, però a vegades està molt tancada geogràficament al centre i en realitat amb una relació amb el passat.
Perquè en una ciutat el centre correspon normalment amb la història, però bueno, s'ha d'anar també cap al futur, cap a la gent que ve nova, cap a les coses que no s'han fet encara, cap a la perifèria, i això és una cosa que la política de Granollers a cap color polític, en cap identitat, es tendeix a fer mai. I crec que és crucial que ens adonem d'això, ens vacunem contra això i aprofitem evidentment tot el talent i tot l'interessant que hi ha al centre i que hi ha a la nostra història, però que ens obrim a tot el que hi ha per davant també, que és una cosa que falta molt en aquest Ajuntament. Doncs, bueno, la veritat és que passa una mica això, que al final els temes centrals i els que ens preocupen més sempre són sanitat i educació i tal, i costa una mica sortir de... Jo el que diria, que és el que em toca més, és tema educació, que està bastant preocupant, el tema de massificació de... Bueno, nosaltres ho vivim, és molt difícil fer classe a l'ESO amb 35 nens, molt difícil. Els instituts que s'ho proposen diuen que tindran 5 classes en lloc de 4, bueno, al revés, ara em costa, estic nerviosa, i llavors després fan un grup més i acaben dividint tots els alumnes en 5 grups en lloc de 4, i llavors ja en tens 25 en lloc de 35 i és més portable, però això és un desastre. O sigui, el que s'exigeix als professors... A batxillerat ja els tens una mica més que els que estan allà, una mica, ja és perquè volen, però realment l'ESO està complicada. I com a cosa més concreta, que també em toca directament i que em preocupa, que és tema salut, però ara m'ha tocat directament, el tema de la violència obstètrica és una cosa que per sort no he viscut directament, perquè jo he anat molt informada en el moment del part i tot això, però bueno, ja vull dir, precisament a l'Hospital de Granollers és on jo no vaig anar a voler parir, i bueno, vull dir, si puc fer alguna cosa, si arribés a poder ficar mà i intentar millorar alguns d'aquests aspectes, doncs m'agradaria, perquè, bueno, vull dir que les dones vagin confiades, vagin empoderades, no se les tracti amb paternalismes com si no poguessin decidir les seves coses, no se les lligui de mans i peus quan se'ls fa una cesària i, bueno, barbaritats d'aquestes que passen. Estic molt d'acord amb el que diu l'Andreu i molt d'acord amb el que diu l'Oriol. I la veritat és que el que em preocupa és això, és que ens quedem petits, que una ciutat que té com un instrument per obrir-se al món com és el Balonmano Granollers i que seguim sent, una ciutat petita que no té veu, que no té el pes que hauria de tenir. No sé si hem de desenvolupar millor educació, anar cap a la via de, desenvolupar, com havíem tingut a la seva època a l'Escola Municipal del Treball, doncs fer les FPs, l'educació dual aquí, no sé si és el que hem de portar, però hem de portar alguna cosa en aquesta república que està naixent i hem de ser una ciutat important per aquesta república, perquè en termes d'habitants i en termes de pes i d'història crec que som suficientment grans com per poder liderar amb l'exemple, crec. Després de totes aquestes preocupacions, què voleu que digui? Sí, me'n traurem de la màniga. A nivell global em preocupen sobretot dues coses de Granollers. Estic totalment d'acord amb el que deia l'Oriol. L'immobilisme que pateix actualment Granollers i ja porta arrossegant de molts anys és brutal. Una majoria absoluta durant tants anys no beneficia ningú. S'acaben creant equips que són farragosos, que ja estan cansats d'ells mateixos. Per ser breu, l'immobilisme de l'Ajuntament. Aquí recordo, i l'altre dia parlàvem, Granollers podria tenir una població flotant de 10.000 habitants universitaris, es va deixar escapar en el seu moment. Podria tenir tot el que ara hi ha Terrassa, CAC, Escola de la Ciutat de la Imatge i tot això, hagués pogut venir aquí Roconvert i tot no va venir aquí per immobilisme. Segona, que els ciutadans de Granollers en els moments actuals es deixin arrossegar per la por, i amb això estan negociant tots els partits polítics i tots els polítics, estaran jugant amb la nostra por. La nostra por perquè els de primàries, i això ens ho han sentit dir durant tota Catalunya, dividirem el vot independentista, esteu fent un mal horrorós,
totes aquestes coses, després ho passo per la taula, però després hi ha una cosa que és personal i és de sentiment, val? I jo crec que els sentiments són molt importants. Jo per la meva feina m'he de voltar molt. He estat últimament a Washington, a Boston, a Londres, i quan em pregunten d'on soc jo sempre dic que soc de Granollers. Evidentment a Boston, Washington, Londres foten una cara rara i diuen what? I dius sí, però a Barcelona, Catalunya. Jo estic molt orgullós de la ciutat de Granollers. El que passa és que el que em dol molt és que cada vegada em costa més justificar aquest orgull. Últimament ens han dit sí, aquella ciutat en la que guanya Ciutadans a certes eleccions. Sí, aquella societat que és del 155. Sí, aquella capital de comarca que és el puntet vermell, un dels puntets vermells de Catalunya, perquè vosaltres sou del 155, no? Clar, tot això a mi, hòstia, són diverses punyaladetes. Em sap molt greu i trobo que la meva principal preocupació és recuperar l'orgull de ser granollerí i crec que entre tots ho hem d'aconseguir. Jo soc de Lleida i em solidaritzo amb això de la punyaladeta perquè nosaltres també, Déu-n'hi-do, el punt vermell que tenim. Vull dir que no sou els únics, aquí una mica de solidaritat plegats, podem fer teràpia ara a la taula. I bàsicament jo sí que us faré una petició, disculpeu-me, i amb això ja acabem, ara sóc jo la que dic que ja acabem. No. Els candidats, i no només de Granollers, en general, sisplau, quan estiguem dins de les institucions municipals, dels consistoris, deixem de renovar els contractes municipals a empreses externes de l'IBEX. Deixem de fer-ho. Reus ho va intentar, va ser un dels clars exemples del que no ens agradaria veure com partits com Esquerra Republicana o el PDeCAT, que són els que van votar a favor de renovar una altra vegada, tot i que la CUP evidentment s'hi va oposar, no ens cal. El feixisme o l'unionisme espanyol no només se l'assenyala, se'l batalla. I des dels consistoris aquesta és una gran batalla que els hi podem plantar, que és no renovem cap contracte amb ells. I per acabar, i això ja més nivell nacional català, sobretot en aquests moments excepcionals en els que ens trobem, recordem sempre i tinguem sempre molt clar que la independència sí és possible, perquè és legal, és legítima i és democràtica. Visca Granollers i visca